El meu nom és Albert Blasco i sóc professor del Tecnocampus adscrit a la unitat docent de turisme. A més, visito diferents universitats europees a nivell de conferenciant i participo en molts congressos com a ponent, sempre en congressos de l'àmbit del turisme i de l'oci. Des del punt de vista de la formació, vaig estudiar turisme, després vaig fer la llicenciatura en Humanitats, tinc el màster en Història i em vaig doctorar en Història Contemporània aplicada al sector turístic. De fet, la meva tesi doctoral era sobre el naixement del turisme a Barcelona i per extensió a Catalunya. Fruit d'aquesta tesi doctoral, vaig publicar l'any 2008 el llibre El nacimiento del turismo en Barcelona. També faig investigació, recerca. Els àmbits són molt diferents, però jo voldria ressaltar dos. Un, les infraestructures de transport, que sempre s'han de desenvolupar tenint en compte l'equilibri territorial i el desenvolupament econòmic del territori. A partir d'aquesta recerca vaig publicar l'any 2001 el llibre Turismo y Transporta. També m'ha preocupat molt la qualitat de vida, la satisfacció del turista quan fa vacances, però també de la població resident, tenint en compte els impactes socials, culturals, econòmics i mediambientals. Arran d'aquesta investigació vaig publicar el llibre Tipologies turístiques. Des de l'àmbit professional està treballant en pràcticament tots els subsectors de turisme i oci, i d'aquest pas per les empreses he publicat el llibre L'empresa i el productor turístic i vaig dirigir l'obra titulada Manual de gestió d'empreses d'allotjament i restauració. De tota manera, fora d'aquest àmbit, voldria ressaltar que soc guia oficial de Catalunya des de 1991. He estat treballant durant molts anys de guia de ruta, guia acompanyant dels turistes per tota Europa i per alguns països d'Amèrica i d'Àfrica. I a més, també he estat durant molts anys treballant en turoperadors dissenyant i produint paquets turístics.